El Reus ha anat per feina. Al primer minut, Diego Rojas ha perforat l'escaire de la porteria de Sergio Fernández. Amb la desfeta de divendres, els reusencs sabien que necessitaven guanyar per no complicar-se la semifinal de l'Hockey Lliga. Els primers minuts dels rojinegres han estat molt bons, amb els de Jordi García tenint opcions de fer el 2-0. El gol, però, ha arribat per la banda culer. Sergi Llorca ha aprofitat un refús provinent de darrere de la porteria per fer l'empat. En els moments més incisius dels Blaugrana, Eloi Cervera, en una segona acció, ha culminat la remuntada visitant. Un minut i mig després, però, connexió entre Marc Julià i Sergi Aragonès per arribar a la mitja part amb empat a dos. A la represa, la sortida del Reus ha estat igual d'intensa que el primer temps. Marc Julià ha avisat amb un xut llunyà i més tard ho han fet Sergi Aragonès i posteriorment Maxi Oruste. En aquesta acció, Marc Grau ha vist la blava per una segada a Martí Casas. Fernández ha encertat les intencions del mataroní, però durant la superioritat, Casas no ha perdonat a la segona i ha engaltat una bola per fer el 3-2. A 6 minuts pel final han arribat les desenes pels dos equips. Càndid Ballart, que ha fet un partidàs, i Sergio Fernández han evitat la diana del rival. Perdonar contra el Barça sempre és perillós. Aragonès ha fallat en aquest mà a mà i a la continuació de la jugada, Ignacio Alabart ha fet el 3-3. Quan semblava que el partit havia d'anar a la pròrroga, Sergi Aragonès ha fet embogir el Palau d'Esports amb aquest golaç en l'últim minut. Aquest pavelló, quan hi ha les grans cites, la gent ja està a l'escalfament i es nota, no? Es nota un caliu. El cansament apareix molt més tard, gràcies a tot l'alè que ens donen, no, aquesta afició. Hem tancat molt bé les línies que ells juguen, doncs, des de la porteria i tots els tirs que fan des de l'exterior. Avui hem pogut també ser més verticals en atac i al final, doncs, crec que això, si van passant els minuts, va sumant i al final, doncs, un resultat ajustat és l'important. Triomf que iguala l'eliminatòria i permet que el Reus forci el quart partit aquest diumenge al Palau d'Esports. Abans, però, divendres a la nit, tercer duel de la semifinal de l'Hockey Lliga al Palau Blaugrana.